Posem punt i final al programa d'avui amb David Escamilla, que ve molt ben acompanyat pel mestre Keith Flus per presentar-nos aquest nou treball. El tiempo entre dos es secreto, que no només el presenta en vinil, sinó també en CD, perquè ara, David, bona tarda. Bona tarda. Ja cada cop la cosa va en pack de dos, no, això? Vinil, CD, Spotify, totes les plataformes digitals. Totes les plataformes, i a més tu vens molt ben acompanyat perquè no t'has estat de res. Serrat, Judit Nederman, Sole Jiménez, Anna Belén, o sigui, Està què molt passa? bé. Com ho has fet, això? Vaig fer una carta als Reis. Sí. Tu, quan fas una carta als Reis, pots demanar el que vulguis. És veritat. I se'm va concedir. És un àlbum creat durant el confinament, a l'inici de la pandèmia. Creus Sí. que es nota això quan un l'escolta? Jo penso que sí, Tània, perquè hi ha molt intimisme, hi ha molta solitud, hi ha molt mirar-se per dintre, i en definitiva vaig pensar, escolta, em puc passar-me tota la pandèmia veient 4.500 sèries de Netflix, Sí. que està molt bé, però potser puc fer alguna coseta que quan passi la pandèmia pugui recordar aquella època de solitud, aquella època a casa, vaig parir, vaig crear, vaig construir alguna cosa. I la gràcia és que són 10 cançons. Sí, són temes inèdits, hem de dir, que Sí. les has escrit específicament i que formen una història d'amor totes d'una parella. És un disc conceptual, Això és no? important, és a dir, una pel·lícula és una història amb 10 seqüències, una novel·la és una història amb 10 capítols, això és un disc, és una història d'amor amb 10 cançons, amb 10 moments. Per tant, és la mateixa parella vista abans de començar, mentre funciona, quan funciona i ja no va tan bé, i després quan s'ha acabat la memòria, no? Per tant, O sigui, ens acabes de fer un spoiler de que la cosa acaba fatal entre la parella. sempre acaba tot bastant normalet, tirant a fatal, però, escolta, mentre dures meravellós, Sí. l'anticipació és molt maca, és a dir, quan Clar. somies una cosa, quan desitges aquella història, o sigui, el moment en el que no hi és molt maco, i el moment en el que tampoc hi és, perquè ja és passat, Sí. també pot ser molt maco. És a dir, jo crec que hem de fer una selecció natural, hem de fer una memòria selectiva i hem de triar els records més positius de les coses, no? La veritat és que va ser un treball super maco de fer i més que res perquè quan hi ha un treball d'aquest tipus que és molt íntim, hi ha molta flor de pell, saps? Des del principi de que em passava les melodies i a les lletres, Anàvem tot el construint, procés es va ser d'anar construint i tal, i com la idea era de fer un treball molt íntim, realment hi ha molt pocs instruments, vull dir, és base de piano, contrabaix i un parell d'instruments que surten en algun tema, la Uixi tocant la viola i el David Pastor, amb unes trompetes amb algun màgiques. parell de trompetes. O sigui, però és molt finet, és un treball molt fi, però jo crec que reflexa molt bé el que volia transmetre el David. Tienes miedo de ti, nunca sabes por qué. Cada vez que te alejas de aquí, en nuestro jardín, llueve sal, arrastrando tu voz, apagando tu luz, olvidando cuidar el misterio de ayer, arañando recuerdos y piel. Pero el tiempo entre dos es secreto, es un niño que aprende a mirar una nube que pasa en el cielo, fragilidad. Tienes miedo de mí, nunca dices por qué, olvidando olvidar cada salto sin red, cada beso perdido sin fe. Pero el tiempo entre dos es secreto, un gorrión aprendiendo a volar, una lágrima sobre el desierto, fragilidad. Tienes miedo de ti,
ya sabes por qué. Olvidando olvidar cada salto sin red, cada beso perdido sin fe. Olvidando cuidar el misterio de ayer, arañando recuerdos.